A mi em sembla que les institucions s'han de tenir respecte. I, per tant, quan algú perd el respecte a una institució, el normal és que hi hagi una resposta. Perquè si no respons, es poden pensar que el normal és que te'l continuïn perdent. Ja va haver-hi una oportunitat per rectificar. I va ser en el tema dels trens, l'11 de setembre, en el que els tribunals van deixar clar que havia d'haver-s'ho pensat, allò comptar fins a 100 abans d'haver pres una decisió com aquesta. Com això no ha estat així, i ha tornat amb una decisió sobirana d'aquest ple, nosaltres tenim el dret a fer la proposta que considerem convenient i no hem d'estar tutelats per la supergovernadora. No crec que això sigui una bona relació. I per tant dir-li que en aquesta ciutat no és grata, jo estic segur que si féssim un referèndum sortiria a bastament. No és res més que un fet protocolari, però a vegades els protocols, sobretot a gent que abusa dels protocols, és com picar els dits i dir no, per aquí no hi estem. Hauria estat millor que hagués dimitit, però com en aquest país això no es porta, doncs és lògic que ella no hagi de ser tampoc la primera. Per tant, en aquest cas nosaltres li diem que aquí a Girona no és grata i que el més correcte seria aquesta dimissió. Me sembla bé, ningú s'ha d'excitar, estem en un país democràtic, l'opinió és lliure, toquem fusta, i que per tant puguem continuar així molts anys.